Bona nit, benvingudes, benvinguts. No us podeu arribar a imaginar les ganes que tenien de dir-vos això és la nit de Patum de 3Cat. Clar, nosaltres ens passem tot l'any voltant pel país buscant aquells actes únics que es fan un dia, en una hora concreta, en un poble o ciutat d'aquest país. I avui estem a l'epicentre, al centre de la cultura tradicional, on podríem dir, amb la boca ben grossa, on tot comença. Penseu que són més de 600 anys d'història. Som els d'Únics. Comencem! Aquí s'ha de veure també que el repic del tabal és diferent quan salten les masses que quan saltaran les guites després. Per què? És així, no t'ho sabria dir. Aquest moviment també, fixeu-vos en l'entrega de cada una de les persones que porta les masses. Ja veureu algú que salta i mou els peus, dansant, com si fos l'últim dia de la seva vida. Això depèn una mica de l'ímpetu que cada massa o cada persona de la massa hi posi. Jo t'ho juro que tindria ímpetu aquí, Vull dir sí? Que, sí. Jo és que la coordinació no és el meu. Llavors vaig molt malament. El tabal la va saltar, malament. Bé, doncs em quedo amb l'anunci perquè sí, ho faria malament. Què li passa a l'Eudal? Aquest és l'Eudal, aquest és un molt jove. No acostumen a saltar nens tan joves a aquesta Patum del vespre, per tant, enhorabona per l'Eudal. Mira, em dones peu a parlar de la Patum infantil, que serà demà a les 5 de la tarda. Quan diem Patum infantil, ja sé que ara està molt repartida a moltes poblacions de Catalunya, que hi ha actes molt importants per grans i també ja es pensa en un acte infantil. També podríem dir que l'origen de tot això el trobem a Berga, fa més de 50 anys, la família Rafart, que un dia el pare diu vull fer 4 figures de la Patum per les meves filles. Sí senyor, s'hi van anar sumant gent, allò es va començar a fer gros. De fet, provenia d'una Patum de barri, aquí fèiem la Patum a plaça, però diferents barris tenien cadascú la seva Patum. Llavors, en aquest cas, la família Rafart, el Joan Rafart, va fer un gegant, va començar a construir com van poder, allò amb 4 coses, una sèrie de comparses perquè la gent del barri, els nens del barri i les nenes poguessin fer la seva Patum, i allò va anar evolucionant fins que va acabar saltant a la plaça i ara és l'escola de patumaires. Patum, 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 falta val. I la pel·lícula l'expliquem. És a dir, aquestes masses ara estan esperant que aquest fuet s'acabi. Sí, senyor. Quan veieu que acabi el fuet, voldrà dir que, què dic, dimoni mort? Sí. Massa morta? Massa morta. Sí. I arriben els àngels. Això ja podem fer un spoiler, també sempre guanyen els mateixos. Sempre, Mar i Cel també. També. Va, doncs digue'm això. Això, mira, aquí veiem... Per començar, què és una massa? La massa veieu que és aquest pal llarg, diguem-ne, rementat amb una caixa rodona, dintre té unes pedres, per tant, quan es sacseja, diguem-ne, fa un soroll molt singular. Quan peti el fuet, com ara, veureu que el dimoni s'estira a terra i aquests dos angelets tan macos, que són Sant Miquel i un ajudant, doncs amb la seva espasa l'aniran a matar, a acabar de rematar. Sant Miquel i un ajudant, sempre passa, això a la vida, un té nom i l'altre ni en té. L'altre és l'ajudant. És collonut, això. Sí, l'ajudant. Bé, doncs, si us hi fixeu, els àngels van a matar amb l'espasa. Els acaben de rematar. Llavors, això és, evidentment, l'exemplificació més exemplar que el bé guanya sobre el mal sempre. Mira, l'últim. Arriben els àngels. Arriben els àngels. I què passa? Mira. Clar. Mort, ben mort. Alerta, guites. Aquí veieu, podeu veure la guita, aquesta serà la guita grossa. S'ha de dir que cada guita té el seu lloc a la plaça. Llavors sempre la guita s'espera el seu torn, la grossa en un lloc, la xica en un altre. El que més ha canviat d'aquesta comparsa, diríem, des d'aquell 1621, a part del nombre de guites que salten a la plaça, és el nombre de guitaires. Inicialment n'hi havia 2, per tant amb 2 ja s'ho feien. Ara necessiten de bastanta més gent
perquè hi ha molta més feina per fer i, per tant, tenim més o menys la guita xica són una vintena de guitaires i la guita grossa crec que són vora la trentena. I ja ho veieu, la guita xica, la seva funció principal és cremar la gent. Alerta, que ara s'està acostant. És la grossa, no?, que s'està acostant a la brana. Aquesta és la xica. La que veiem en pantalla era la xica. La grossa, el seu reialme, la seva zona de joc és la brana. Llavors és el que comentaves tu, tota aquesta gent que ha vingut aquí molt d'hora per agafar lloc, doncs la guita grossa els fa fora sempre. És una mica entremaliada. Clar, i baixen cap i comencen a cremar i, per tant, comencen a obrir espai. Mireu, aquí no hi ha problema per obrir espai amb aquests foguets. La guita sempre se l'obre sola, a l'espai. I, de fet, a vegades fan partida doble, es conxorxen una mica i una va per sota la brana i l'altra va per sobre, vull dir que no tens escapatòria de cap de les maneres. Veiem aquest cap de la guita grossa, aquest cap pesa més o menys uns 20 quilos, que sumat als 4 metres de coll, doncs Déu-n'hi-do, i és una de les peces antigues de la festa.
això se'ns n'estaran una mica de mare. Doncs d'aquests 12 hem anat progressivament augmentant fins a arribar a aquest 100, que és el que dona aquest quadre plàstic espectacular que coneixem tots. Quadre plàstic. Les festes, les tradicions, tenen també les seves olors. Ara, la plaça de Sant Pere de Berga, la seva olor és la de Vidalba, perquè entren els plens i la porten. I us prometo, us ho juro, que des d'aquí es nota. Es nota també l'olor de la gent, l'olor de la música, que també en té, l'olor de cada un dels vestits de les comparses, l'olor de la festa. En una festa en què totes les generacions es troben. Hi ha pocs actes, poques coses, en general, on grans i joves es trobin. Aquest tipus d'actes, doncs, és un d'ells. El salt de plens dura... Ara, som-hi!